Macondo. Estem a Somerstown, Anglaterra, el 30 d'agost de 1797. La Mary Wollstonecraft, una activista feminista i escriptora infantil, i en William Godwin, escriptor polític anglès, han tingut una filla. La Mary Wollstonecraft, filla. Com vols que li diem? Mary o Mary? Mary. D'acord. És la segona filla del matrimoni. 10 dies després, la seva mare mor per una febre puerperal. La nena fa 2 línies que ha nascut i ja no té mare. Sembla una pel·li Disney. El pare intenta fer un bé i escriu les memòries de la Mary Wollstonecraft, la mare, però surten masses veritats a la llum. Espera que s'enterin en el Twitter o pitjor encara, les iaies. No sé si les iaies angleses són tafaneres. Tota iaia és tafanera per naturalesa. Han d'eixampar-te i tafanejar. Són les 2 lleis bàsiques. Oi que sí? Ha de ser un insult per a les iaies que un net digui «Vull més menjar!» i no hi hagi. La deixen de costat. Nena, no parlis amb la Margarida, que no tenia més menjar pel net, es va quedar amb gana. Però això de pare solter dura ben poc. El 1801, el pare es casa amb Mary Jane Clairmont. No es va matar massa amb els noms de les dones. La nova dona té 2 fills propis, en Charles i la Claire. Altre cop amb els noms. En aquella casa crides a un i es giren tots. La família decideix crear una editorial, M.J. Godwin. Venen llibres infantils, papereria, mapes i jocs. Podem dir que era l'Abacus de l'època. Però no va bé. Demana préstecs i més préstecs i préstecs per pagar els préstecs. El pare no feia economia. La nostra Mary no hi va a l'escola, però ella aprèn gràcies a la gran biblioteca de la casa i a les visites del pare. Rep una educació superior per a la seva edat. Una superdotada. La Mary i en Percy es comencen a veure al cementiri, sota la tomba de la seva mare. Però un dia... T'imagines que fan l'amor al cementiri? Ara pot passar qualsevol cosa. Doncs això mateix fan. Mare meva. Però al pare no li agrada el nou nòvio. Normal. Tots els pares tenen un rifirrafe amb els nòvios de les filles. Mai són perfectes. El 28 de juliol de 1814, els enamorats i la germanastra de la Mary, la Claire, Menuda enxufada. escapen a França per viatjar per tota Europa. Però en uns mesos necessiten diners i han de tornar. Fins aquí l'any sabàtic. Ara tornaran a les seves vides tristes i monòtones. Més o menys. La parella s'ha adonat que estan embarassats. Sorpresa! El pare no deixa ni una moneda. Llavors han de mudar-se a Nelson Square. Molt maco, Nelson Square. Sí, molt maques les cases de Nelson Square. Has estat alguna vegada? No sabia ni que existia. El marit comença a marxar durant uns dies. La nostra Mary no sap què li passa i passa uns dies molt malalta. Pobreta, deu estar feta pols. Sí, encara que no tant com quan li arriba la notícia de que el seu marit li ha fet el salt. Que és parkourista? No, li ha posat les banyes a la nostra Mary. Però no acaba aquí. El Percy li tira la canya a la germana de la Mary. Ja està bé. Sembla una telenovela turca o el Sálvame. Bueno, però ara la Mary canviarà de vida i... No, Ja. perquè mor el seu fill. Doncs jo tinc un amic psicòleg que li anirà molt bé. I és argentí. Al maig se'n van de vacances al llac Ginebra, Suïssa. Amb el poeta Lord Byron i John Polidori. Se'n van de casa rural amb els amics.
Una nit pluviosa, al sobretaula, Lord Byron s'aixeca i diu: farem una competició per veure qui és el millor escriptor d'històries de terror. Tots van anar a les seves habitacions per escriure el seu relat fantasmagòric. La Mary pensa molt però s'acaba dormint. De sobte, s'aixeca i comença a escriure. Ha tingut un malson. Veu un estudiant pàl·lid de malassars agenollat davant de la seva creació. Això em sona molt. Aquesta nit, la Mary ha passat d'escriure un relat curt a escriure la història que serà Frankenstein. Ho sabia. A més, John Polidori escriu el vampir, que després Bram Stoker utilitzarà per crear Dràcula. Exactament. Sens dubte, ella va guanyar la competició amb el seu monstre. D'aquest parlaré més endavant. La tranquil·litat dura ben poc, perquè dies després es troben la germanastra de la Mary morta, amb una nota de suïcidi i una ampolla de Laudan. Dies després, una amant d'en Percy, Harriet, és trobada morta al llac Serpentine. Sembla un capítol de crims. Mary torna a tenir un altre fill. Quants portem ja? 3. A la primavera del 1800... Un altre fill? No, home, no. Acaba Frankenstein. Una de les obres més importants del romanticisme. Exactament. Escolta, sabies que com que Mary era vegetariana, Frankenstein també ho era? No tenia ni idea. El llibre explica la història de Victor Frankenstein, que decideix tornar a la vida un fiambre. M'estàs dient que Victor Frankenstein era carnisser i feia caminar fuets? No, home, no. Parlem d'un ésser creat amb parts humanes. Però al veure la criatura, surt corrents. Tampoc és tan lleig. Diu que ha creat un monstre. Dies després, en Víctor va caminar per la muntanya. M'imagino el Víctor amb la roba del Decathlon, aquella que brilla i t'apreta. El monstre el troba i li explica que per culpa de lo lleig que era, la gent li tenia molt de por. Home, doncs, jo conec a molta gent lletja. Alguns sí que fa cosa veure'ls, però, bé, no els insulten pel carrer. Doncs el nostre Frankenstein, sí. El monstre mata la dona del Víctor per haver-lo portat al món i acaba fent que el creador es suïcidi. Una història depressiva. Però no ens liem tant. Què és de la Mary? Ara està a Itàlia. Uns trotamons. Ara es faran bloggers i faran fotos per l'Insta allà on vagin. No em sona que a l'època hi hagués Instagram. Bé, eren uns adelantats, no?, per a l'època. Els viatges s'acaben perquè es moren 2 fills de la parella. La Mary està molt tocada. Però el naixement d'un altre li fa pujar els ànims. Però què és això? Semblen conills. Ho dic per la quantitat de fills, clar. No, sí, ja ho sé, ja. Per què altra cosa el diries? Per cap. Bueno, i la mare, què s'explica? Ara la Mary està més estable i escriu Matilda. Home, jo he vist la peli. Molt bonica, eh? No, estem parlant d'una altra Matilda. És un dramón al llibre de la Mary. Un dia el carter porta una carta. El cartero! Diu que Percy Shelley ha pujat a un vaixell i està desaparegut a una tempesta. No es sap res. Fins que 10 dies després de la tempesta troben el cos a la costa. Hòstia, tu. Aquí no para de morir gent i de néixer nens. Durant uns anys, grans mal de cap i unes paràlisis al cos l'impedeixen seguir escrivint. L'1 de febrer de 1851, Mary Shelley mor per un tumor cerebral amb 53 anys. 53 anys? M'estàs dient que 53 anys? Sí. Però si jo pensava que tindria 80. Quin fotimer de coses han passat en 53 anys. Bé, han passat ràpids. Mary és enterrada amb un exemplar de Donais. Té una pàgina plegada al voltant d'un paquet de seda que conté restes del seu cor.
I aquesta és la vida de l'escriptora de Frankenstein, Mary Shelley.